L'Ajuntament està estudiant proveir aigües regenerades a la indústria i pal·liar d'aquesta manera les restriccions imposades pel decret de sequera. Una empresa s'encarregaria de recollir-la de la depuradora de les fonts i distribuir-la. Aquesta és una de les qüestions que s'han tractat en la jornada sobre gestió de l'aigua industrial en temps de sequera que ha organitzat el consistori a la Masia dels Ballots. Actualment a Terrassa sí que hi ha el club de golf al Prat que utilitza aigües regenerades i la idea és, l'únic que no és immediat, vull dir que aquí sí que també explicarem que farem un estudi de la demanda. Ara hi ha una empresa que s'ha contractat des de l'Ajuntament per preguntar a les indústries si tindrien interès a tenir aigua regenerada i quin cabal necessitarien i de quina qualitat. La voluntat d'aquesta jornada és explicar la situació actual de la sequera, les accions que s'estan portant a terme per part de l'Ajuntament i d'aigua i compartir experiències d'estalvi i optimització d'aigua amb les empreses. Moltes ja venen aplicant des de fa alguns anys mesures de reducció del consum d'aigua. Anem fent de mica en mica, no? Hi ha tot un pla per intentar anar disminuint, partint de la base que hi ha una part que no podrem disminuir, no? Que és la part d'aigua que fem servir pels productes, però dintre de la resta de processos estem intentant reduir el consum al màxim. Tot i la possibilitat d'utilitzar aigües regenerades i depurades, també hi ha empreses preocupades per com pot afectar aquest canvi al seu producte final. I preocupa que després els productes, pues, acostumats a fer-los amb aigua molt neta, diguéssim, la fa servir una aigua no tan neta, perquè de depuració mai queda tan neta com la que surt per l'aixeta, i que això pugui tenir algun problema o alguna conseqüència en els productes, no? I bueno, això estem ara pues, molt liats i molt preocupats per això. Les empreses que tenen subministraments propis, com pous, han de reduir el 25% el consum d'aigua. Els grans consumidors, a més, estan obligats a elaborar un pla d'ús eficient d'aigua que són analitzats per l'Ajuntament. Catalunya necessita més instruments i més recursos per afrontar el gran repte que suposa la gestió de la immigració a la societat actual. Així ho ha dit el conseller de Drets Socials a Terrassa en una taula rodona a la Cambra de Comerç sobre immigració i mercat de treball. Fomentar tant l'esforç d'integració de les persones que arriben al nostre país, com alhora també d'adaptar la societat catalana en aquesta nova realitat. Davant la necessitat de treballadors per l'envelliment de la població i la baixa natalitat, Campuzano aposta per gestionar les migracions des de diferents punts de vista. D'una banda, millorar la contractació en origen i les polítiques d'acollida i integració. De l'altra, garantint la promoció social amb formació i feina. Tot plegat posant l'accent en el català com a llengua pròpia i element de cohesió social. Avui pràcticament el 80% dels catalans i les catalanes tenim els pares o els avis nascuts fora de Catalunya i som una nació. Jo diria que no siguem una nació malgrat les migracions, sinó que som la immigració que som gràcies a les migracions que hem tingut. En comparació amb la immigració de la primera meitat del segle XX, el conseller ha reconegut que és més difícil, però que la diversitat d'orígens actual és un punt a favor. Hem de combatre el discurs xenòfob i hem de poder explicar a la gent que la prosperitat d'aquest país sempre ha depengut de la gent que ha vingut de fora també. I hem de ser capaços d'afrontar-lo. Una de les preocupacions del teixit empresarial català, que també es fa palesa a la demarcació de la Cambra, és la manca de mà d'obra qualificada i com aquest factor limita la marxa dels negocis. Les persones que han tingut problemes de salut mental greu acostumen a tenir dificultats no ja per trobar feina, sinó també per accedir i completar cursos de formació laboral. Per facilitar aquesta unió entre l'alta mèdica i el món laboral, Prodis ha impulsat el servei de prelaboral, amb col·laboració amb Foment de Terrassa. Oferta 25 places i de moment hi ha 18 inscrits. S'adreça a persones amb trastorns mentals que necessiten adquirir habilitats i coneixements necessaris per la recerca de feina. Diguéssim que el prelaboral és previ a participar en un procés de formació, no? Perquè el que vol sobretot és que tornin a vincular-se a un ritme concret, no? Amb una assistència regular i que puguin millorar doncs, competències digitals, competències comunicatives, inseguretats. L'objectiu de prelaboral és, en un màxim de 3 anys, que els usuaris millorin les seves competències. Ho fan en un entorn flexible i adaptat a les preferències i possibilitats de cadascú i amb el suport de psicòlegs i monitors d'atenció directa.
es bueno. A mí me presentaron el prelaboral como una oportunidad para poder tener reinserción, obviamente laboral, ¿no? Entonces estamos como creando hábitos para poder tener un trabajo donde podamos cumplir un horario, escoger, digamos, actitudes que no conocemos de nosotros mismos. Yo también, por eso estoy aquí, para saber qué es lo que más me gusta y lo que más me va bien, para saber más de mí, para conocerme mejor y también para preparar y ver, bueno, cosas nuevas, aprender cosas nuevas. Paradís ha posat en marxa el servei aquest mes de març al campus professional Vall Paradís gràcies a una sessió d'ús a temps parcial d'espais per part de Foment de Terrassa. Des d'aquest dimarts i durant 7 setmanes fins al 27 de maig ha quedat completament tancat a la ciutadania el pas pel pont de Sant Pere. Com a recorregut alternatiu, els vianants han d'utilitzar el pont del Passeig o la Passera de Sant Valentí. Les obres consisteixen en la consolidació estructural del mur de contenció i la rehabilitació del pont. També s'instal·larà un nou paviment més accessible, la renovació de la recollida d'aigües i una barana nova. El projecte contempla una remodelació integral del pont que connecta el centre urbà amb el conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere. Es basa en el dut a terme el 2017, quan des de l'Ajuntament de Terrassa es va encarregar una diagnosi estructural del pont a l'UPC. En aquest s'advertia que presentava diverses patologies, com ara esquerdes, conseqüència del seu envelliment. Els treballs del pont de Sant Pere tenen un cost d'1 milió d'euros. S'uneixen els que també s'estan duent a terme els ponts de Montserrat i Passeig. Les tres actuacions estan finançades amb fons europeus i sumen una inversió global de 3,2 milions d'euros. Sensibilitzar els conductors i conductores dels autobusos de TMS sobre les necessitats de les persones amb discapacitat visual o mobilitat reduïda. Aquest és l'objectiu de la jornada de sensibilització i formació anomenada Posem-nos a la seva pell, organitzada per l'Empresa Municipal de Transport Públic i celebrada aquest dimarts al Parc dels Catalans. Amb aquesta iniciativa, TMS busca mantenir el seu compromís per millorar el transport públic a Terrassa, facilitant l'accés al servei i també promovent una cultura de respecte i inclusió. És molt important, perquè al final donem un servei públic i la nostra, raó de ser és donar una millora al servei de qualitat al servei públic i estem per ajudar la ciutat. Després d'un intercanvi d'impressions a la Cambra de Comerç, els empleats de TMS han acompanyat a membres de Prou Barreres i la Fundació 11 a l'autobús adaptat. Per un dia s'han intercanviat els papers, de manera que han pogut conèixer de primera mà les necessitats de les persones amb capacitats diverses. Els principals problemes, més que avui dia també ja s'ha millorat bastant i s'està treballant amb el tema, doncs són l'aproximació a parades, sortides de parades, els propis escorcells dels arbres, senyalització, senyals de trànsit. Clar, l'entrada a parada i sortida a parada és molt important a l'hora de col·locar el bus en una posició idònia per facilitar l'accés tant de, parada, de persones invidents com persones de mobilitat reduïda. Les rampes, potser, si no trobes a l'esglau de la vorera inclinades, com hem vist ara, la gent és molt incívica, també. A vegades, en tal de guardar a l'espai, no mouen el peu i tu estàs allà que no els vols atropellar. Vull dir, hi ha moltíssimes coses, els cotxets dels bebès, els autobusos, no tothom respon com hauria de respondre. Una de les línies en què TMS està treballant és la millora dels dispositius visuals i sonors que anuncien les parades per tal de fer-los més intel·ligibles per a tots els usuaris. L'empresa municipal d'autobusos urbans, que compta actualment amb uns 180 conductors i conductores, va registrar el 2023 prop de 15 milions de viatges validats, una xifra rècord per a TMS. Tot i que encara queda molta feina per fer, jornades com les d'avui serveixen per promoure l'empatia entre empleats i usuaris gràcies a la creació d'un espai de diàleg i aprenentatge comú. És molt important per anar avançant, perquè la ciutat ha de ser inclusiva per tothom i ara mateix no ho és, i que la gent es mentalitzi, tothom, tota la societat, és cosa de tothom, no solament de la policia, de l'autobús, de l'Ajuntament, és una cosa de tothom.
Els graus més elevats de satisfacció de la gent gran de Terrassa es mostren en relació a la seva família o parella. A continuació hi trobem les condicions del seu habitatge, el cercle d'amistats i el seu temps de lleure. El nivell de satisfacció més baix apareix, en canvi, en relació a la ciutat, la seva situació econòmica i el barri en el qual es viu. Aquestes són les principals conclusions de l'enquesta realitzada pels alumnes de primer i segon de batxillerat de l'Institut Santa Eulàlia a gairebé 1.000 persones de 50 o més anys. Pel que fa a la situació econòmica dels entrevistats, la principal font d'ingressos és la pensió de jubilació. Un 12% del total assegura no haver pogut fer front al pagament d'algun rebut en el llarg dels darrers 6 mesos. D'altra banda, 8 de cada 10 persones entrevistades manifesten tenir algun familiar o persona de confiança propera al seu domicili en el cas de necessitar ajuda. Només un 9% tenen la sensació de sentir-se soles. En relació al seu entorn, un de cada 4 destaca en el mal estat de les voreres com el principal inconvenient en els seus desplaçaments a peu per la ciutat. Més de la meitat, un 55%, diuen caminar de manera regular, que és l'activitat física clarament dominant en el col·lectiu de persones grans. Per darrere, a molta distància, la gimnàstica és la segona de les activitats practicada amb regularitat. Per últim, els entrevistats consideren que la societat fa un reconeixement més aviat baix del paper que desenvolupen les persones grans. L'alimentació, el descans, les autocures o el benestar emocional són només alguns aspectes de salut que el CapSant Llàtzer tractarà entre els seus usuaris en 10 sessions informatives. Aquest dimecres ha arrencat al Centre Cívic Vapor Gran la primera escola de salut, dirigida a persones entre 60 i 67 anys. Una etapa de transició que, a més d'afrontar els desajustos propis de l'edat, pot fer valuoses aportacions a la cura de l'entorn. En donar eines a la població per a prendre decisions referents a la seva salut, no? Donar autonomia als usuaris. És una etapa que es preveuen canvis propers, potser canvis en quant a etapes de jubilació, etapes de que anem fent grans i llavors podem sortir més problemes de salut. Per això una mica hem triat una edat d'impàs que encara és població sana, que a més es dediquen a cuidar moltes vegades a nets, que es dediquen a cuidar parelles o per la pròpia autocura. Fer una mica de taca d'oli, que ells mateixos puguin anar informant els seus familiars. Aquesta és la primera vegada que el CapSant Llàtzer organitza entre la població que atén una formació específica per a una franja d'edat concreta, una forma d'intervenir en la salut comunitària i fer-ne partícip a la pròpia població. El CapSant Llàtzer atén una població de 44.000 persones, 13.000 de les quals són primerenques en encetar la dècada dels 60 anys. Una publicació a la xarxa X en què l'arxiu de Terrassa escrivia Terrassa amb C trencada va encendre la metxa. De sobte van aparèixer molts adeptes a escriure el nom de la ciutat amb aquesta grafia i es va generar un debat que fins i tot ha ocupat portades de diaris sobre la idoneïtat de canviar el nom oficial de Terrassa. Això seria un daltabaix. La Mulassa, per exemple, també hauria de canviar de nom. Tot plegat no ha estat més que una broma innocent de l'arxiu de la que se n'ha fet un gramassa. La intenció era donar a conèixer una manera d'escriure Terrassa desconeguda per molts però que va ser la predominant durant 600 anys entre el segle XI i XVII. Més recuperar un patrimoni que ve de l'origen de la nostra vila i després de la nostra ciutat, que és exactament doncs, com s'escrivia Terrassa en època medieval i part d'època moderna. Hi ha estudis dels anys 80 en què el doctor Pere Puig ja havia explicat i demostrat que l'ús de la C trencada va ser molt extès i plenament normalitzat. La pronunciació d'aquella època és molt diferent a l'actual. Terrassa es pronunciava amb la E no neutra i amb la C trencada en una forma diferent. S'hauria de dir Terrazza. Terrassa prové del llatí Terràquia. El primer document on apareix amb C trencada és del 1065, del senyor de la vila Bernat Amat. Al segle XIV, el batlle Romeu Cardona també ho escrivia així, com la majoria de documents de l'època. Document de 1310. Jo, en Bernat de Cendra, batle del senyor en Bernat Centelles, protest a vos
en Romeu Cardona, regent la batllia de Terrazza, per lo senyor rei. Als anys 80 ja va costar recuperar la forma catalana de Terrassa, amb E i dues S's. Debatre ara si cal posar-hi la C trencada no porta enlloc. L'Arxiu, en canvi, sí que hi veu una oportunitat per crear una marca. I hem vist que aquí potser hi ha una oportunitat d'incorporar un topònim nou o una manera de dir la ciutat un pèl diferent que pugui ser utilitzat com a marca de ciutat, també. Posats a generar debats etimològics, potser ens hauríem d'acostumar a dir Egre, sense la primera A, tal i com ho feien fa 10 segles els habitants de Terrazza. La finca de Can Font de Gaià va fer una arriscada aposta fa un any amb la recuperació d'una varietat de raïm desapareguda fa un segle, el terrassenc. Va començar amb poc més de 300 ceps i ara s'està completant la plantació fins a arribar al miler. Fa un any, l'adaptació del cep del terrassenc als terrenys d'aquesta masia de Can Font de Gaià era tot un misteri, però un any després la sorpresa ha estat que els resultats han estat molt millor dels esperats. Això farà que la vinificació, que estava prevista per al 2026, fins i tot podria adelantar-se. A més, ara que ha passat un any, han començat la poda de formació dels primers exemplars. Això ha de permetre que arrelin bé, enfortir el tronc i donar-los la forma desitjada. Aquesta operació s'ha de repetir durant els dos o tres primers anys de vida del cep, abans d'aprofitar-ne el fruit. La sorpresa ha sigut que la finca té unes condicions, de moment, immillorables, és a dir, hem aconseguit en un any a nivell de planta el que altres llocs aconseguim en dos o tres anys. O sigui, estem quasi convençuts que l'any que ve la planta ja tindrem dirigida i serem capaços de treure els primers fruits. La varietat del terrassenc ha arrelat bé a la finca i la planta s'ha adaptat perfectament. Això fa que les expectatives de cultiu siguin molt bones, tenint en compte el context de canvi climàtic. I el que ens fa patir més, el que deia, més que la sequera, potser amb el tema del canvi climàtic, és un tema de temperatures. Veure com controlem aquestes temperatures i com li afecten això al cep. O sigui, pujades de temperatures a més de 30-35 graus en èpoques de maduració fa que la planta es paralitzi i no pugui continuar. La finca de Can Font de Gaià, de l'empresari Joan Lao, està estructurada en 6 varietats, 3 negres i 3 blanques, totes elles amb un miler de ceps cadascuna. La Fundació Sant Galderic recupera la faveta com a cultiu propi de l'entorn de Terrassa. Ho ha aconseguit gràcies a l'assessorament de la Fundació Manel Agustí, dedicada a la recerca en el sector agrícola, la reintroducció de la col brotonera fa uns anys no va tenir l'acollida que s'esperava. L'any passat, la Fundació Sant Galderic va iniciar una col·laboració amb Prodis per promocionar la faveta a través dels espais gastronòmics que gestiona. El projecte va començar fa 4 anys amb cultius experimentals de 7 varietats, 3 de tradicionals. Després de diverses anàlisis, es va decantar per la varietat Campamar procedent de Rubí, la que s'adapta millor a les condicions del Vallès i a la nova situació climàtica. I aquesta vegada vam pensar que la manera potser més idònia de fer-ho és no anar a la restauració directament, sinó fer-ho a través de Prodis, que sí s'estan movent molt bé a través d'aquests restaurants que han anat muntant. Vull dir, aquí ha de ser una plataforma de llançament, aviam si aquests pagesos poden vendre directament en aquests restauradors aquesta idea que no ha cuallat amb el que és la col brotonera. Estem en la fase inicial, primer l'any passat vam fer tota l'avaluació de collita, del temps de preparació i elaboració que havíem de fer nosaltres, també les tècniques d'envasar el buit i de com cuinar-ho prèviament, i de calibratge i quines proporcions sortien. I aquest any sí que volem donar a conèixer ja més la fava i la territorialitat. A la presentació de la faveta Campamar a la Coral de Prodis s'ha pogut fer un tast de 3 plats cuinats amb aquest ingredient que ja s'ha incorporat als menús del restaurant Els Telers. I hem fet una amanida, les hem distribuït en tres mides, hem fet una amanida amb les zones petitones, i després hem fet un mar i muntanya, amb una mica d'escamarlans i una mica de gambetes i sèpia, i la tarragada, com podeu botifarra aquí de Terrassa, tarragada, amb una mica de menta. La diferència que té, la pell, que té una pell bastant fina i és bastant carnosa, i és suau, no es repeteix el que és a l'estómac, no es repeteix tant el que és la pell de la fava, a ser més tendre. Avui, 9 agricultors a la comarca, bàsicament de Terrassa, Ullastrell, Castellbisbal i Rubí, ja cultiven la varietat Campamar. La Fundació Sant Galderic confia que la presència de la faveta als menús de Prodis
serveixi per engrescar-ne d'altres. El proper 20 d'abril, Can Anglada acollirà una nova edició de la Fira de l'Oliva, la novena. Des de les 10 del matí fins les 9 del vespre, la plaça de Can Anglada i els carrers Sant Tomàs i Sant Cosme s'ompliran d'olives, oli i productes derivats. Prop d'una cinquantena de parades en total, tot plegat organitzat per l'Associació de Veïns de Can Anglada amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona i el suport de l'Ajuntament de Terrassa, que hi aporta 13.000 euros. Posem Can Anglada una vegada més en el centre de la nostra ciutat, i aquest és el model que a poc des del Servei de Comerç estem desenvolupant. Petites fires, fires que facin situar els nostres barris en productes singulars. Per amenitzar la jornada s'han organitzat un munt d'activitats al llarg del dia, des de degustacions, tallers i exhibicions a visites guiades i concerts. Aquesta edició també comptarà amb la tradicional plantada d'una olivera. Les activitats s'iniciaran a les 10, amb una batucada itinerant a càrrec del grup Som Maurina, i la posada en marxa del mercat de la Fira de l'Oliva a la plaça de Can Anglada i carrers continguts. A més, des d'aquest divendres 12 d'abril i fins al proper dia 21, Can Anglada també ofereix la ruta de la tapa. Hi participen 13 bars i restaurants del barri. El preu de la tapa i la beguda és de 4 euros. Marta Corredera, Lídia Valentín i Laia Sanz, tres dones que s'han hagut de fer un lloc en l'elit d'esports molt masculinitzats. Han estat aquest dijous les primeres convidades d'un cicle de taules rodones organitzades per l'Ajuntament a la Casa de l'Esport. L'objectiu és abordar la temàtica esportiva des d'una perspectiva de 360 graus, vinculant l'esport amb aspectes més socials i de salut. L'exfutbolista terrassenca, que va debutar amb 14 anys a la primera divisió, ha assenyalat que no ha estat fàcil arribar on ha arribat. Corredera creu que el futbol femení està més visibilitzat ara que abans, però també sotmès a més crítiques. Abans tu anaves pels camps i no et molestaven. Vull dir, tu jugaves, tu passaves bé. És que ara ha canviat molt, o sigui, ha canviat molt cap a bé moltes coses, però és el que deia abans, el tema de xarxes socials, de visibilitat a la televisió, visibilitat a mitjans. Això al final ha generat que les crítiques, que els comentaris, jutjar, sigui tot molt més fàcil. I és veritat que una vegada que estàs potser al més alt de tot és quan te n'adones de totes les dificultats que tenim com a dones en aquest món tan masculinitzat. Valentín ha estat medallista en 3 Jocs Olímpics en un esport, l'halterofília, amb poc recorregut en l'àmbit femení quan s'hi va iniciar. La lleonesa, ja retirada, ha gaudit durant molts d'anys d'una disciplina que va generar molts estereotips en el seu entorn. En mi casa, cuando les dije que me iba a apuntar a clases de halterofilia, que me estaba gustando este deporte, mi madre fue como, ¡oh!, se nos va a convertir en un chico. ¿Sabes? Realmente pensaba que por hacer halterofilia iba a ser un chico directamente, y me van a hacer músculos por todos lados, y ahí el desconocimiento, y de ahí casi siempre vienen los prejuicios de que asociamos deporte de fuerza, pues ya está más vinculado al género masculino. Hoy en día, gracias a Dios, ya no. Sanz és l'única de les 3 esportistes en actiu, tot un referent mundial en el trial en els seus inicis en el motor i actualment en altres modalitats com l'enduro i en raids com el Dakar. Tot i demostrant la seva vàlua, fins fa poc la pilot de Corbera ha hagut de suportar comentaris masclistes que van començar de ben petita. Això m'ho explica el meu pare perquè jo ni ho recordo. A més, jo era tan innocent i a més entre els nens no hi havia cap mena de problemes quan creixes, però... Yeah. Molts pares que els deien als nens, fes el que vulguis però que no et guanyi la nena, perquè jo era l'única. Yeah. És igual, o sigui, si jo guanyava i el nen feia... Era millor que jo fes última i ell penúltim que no jo guanyar ell segons. Però jo també és veritat que sempre he passat bastant de tot. Al contrari, jo crec que aquests comentaris m'han servit de foc i de motivació. El cicle Parlem d'Esport tindrà continuïtat al juny, en una nova taula rodona on s'abordarà la maternitat en el món de l'esport. La Seu d'Ègara acollirà el pròxim dijous dia 18 la 3ª edició de l'Escola amb la Seu d'Ègara, un programa impulsat per l'Ajuntament amb un seguit d'activitats preparades pels alumnes dels centres d'ensenyament de la ciutat. Durant tot el dia, els alumnes de 16 escoles faran en el conjunt monumental
diversos tallers, visites comentades o teatralitzades i actuacions de cultura popular. Unes propostes que ja fa dies que treballen i que aquest divendres al matí han presentat els mateixos participants a la jornada. L'objectiu és que els alumnes esdevinguin impulsors i alhora ambaixadors pel reconeixement mundial del patrimoni terrassenc. Aquest projecte amb les escoles, amb els nens i nenes de la nostra ciutat és tan únic, tan especial i tan estimat per totes i per tots nosaltres, perquè seran ells els que faran d'ambaixadors d'aquesta Seu d'Ègara, els que el dia de demà se l'estimaran més que ningú i els que faran que les seves famílies, que els seus coneguts, els seus companys i amics també se l'estimin moltíssim. Aquesta jornada juga un paper important en la creació de vincles entre la població més jove i el conjunt de la nostra ciutat. És un factor d'estima a la ciutat, d'integració per l'alumnat nouvingut, de terrassenquisme al capdavall. Per aquesta transversalitat i aquesta força que li volem donar, doncs aquesta nova etapa, no? Tenim moltes ganes de donar-hi un nou impuls des de Relacions Internacionals. Des de l'Ajuntament es vol reforçar la coneixença i l'estima d'un patrimoni excepcional que fomenta la identitat, el sentit de pertinença i la comunicació intergeneracional.